i les barreres seguiran impedint el pas als camins públics de planícia. La propietat del Rafal ha aconseguit paralitzar el decret que les feia tomar en un termini de 48 hores. La concentració convocada per la plataforma Pro Camins Públics i Oberts de passat demà per celebrar l'obertura segueix convocada, tot i que en principi haurà de quedar a les portes. Les quatre barreres de la finca del Rafal no es mouran del lloc per ara. Impedeixen la comunicació pels antics camins de fins a quatre municipis: Banyalbufar, Estellencs, Puigpunyent i Esporles. Una ordre paralitza ara el decret municipal que en demanava l'obertura forçosa en un termini de 48 hores. Diverses organitzacions excursionistes i procamins públics havien convocat aquest diumenge una concentració que, tot i el pas barrat, segueix ferma. Ara els queda saber quines són les vies per continuar la lluita. La societat civil, que no coneixem ben bé el contingut i les motivacions que hagin pogut arribar a aquesta conclusió, nosaltres mantenim el nostre convocatori, a les 10 ens veurem a la plaça i en funció de si qualcú ens ha pogut aportar qualque informació més, farem o no farem o decidirem. El que sí s'ha desconvocat és la marxa pacífica que els quatre ajuntaments tenien previst fer per la finca de planícia.